els tres porquets. Hi havia una vegada tres porquets que van decidir fer una casa cadascú. Un va fer una casa de palla, un altre de madera i el més gran va fer una de ladrills. També hi havia un llop que tenia molta gana, va llegar a la casa de palla, va dir al porquet que obressi i no va obrir, i el llop va soplar hasta que la casa va desaparèixer. Després el porquet va anar a la casa de madera. El llop va bufar i la casa va desaparèixer. Va llegar la dels ladrills. El llop va bufar, però no ho va aconseguir. Va bufar molt més fort i no ho va aconseguir. Va entrar per la xemeneia i els tres porquets va posar una cassola, va caure i es va quemar el cul. I el llop va sortir corrent, i els tres porquets van ser feliços. Conte contat ja s'acaba.